En els darrers dos mesos, prop d'una trentena de comerços i establiments de Banyoles han patit robatoris. Segons ha explicat el regidor de Seguretat i Via Pública de Banyoles, Lluís Costabella, els autors serien un grup d'unes 8 persones d'edats compreses entre els 16 i els 40 anys i de procedències diverses i que actuen durant les nits. Hi ha gent que no treballa, aquesta gent, hi ha gent que estan voleiant pels carrers, hi ha gent que estan, inclús sabem, amb algun pis ocupat, que també doncs, hem mirat de poder-los sorprendre i mirar aviam si els podíem detenir. I bueno, de mica en mica doncs, cada vegada anem sabent més qui són aquest grup i cada vegada mirem d'estar una mica més, diguéssim, a sobre d'ells. El que passa que ens falta acabar de redonir-ho, però com he dit abans, doncs, vam ensopegar amb dos dies enrere i suposo que de mica en mica iran caient els altres. La policia local i els Mossos d'Esquadra han iniciat patrulles mixtes per poder incrementar la vigilància i ja tenen identificats qui serien els autors d'aquests robatoris. De moment han pogut detenir-ne a dos i des de fa més d'una setmana no s'ha produït cap incident. La policia és la que hi ha, evidentment que actua, però si teníem la policia al centre, ells s'anaven a les afores, i inclús doncs, amb algun pis particular, i clar, Banyoles és gran doncs, per poder-los estar a sobre. Tot i així, ara últimament, ja dic, com que hem reforçat el que és les patrulles, doncs, vam demanar a nivell de Mossos d'Esquadra que ens poguessin donar una mica d'ajuda, l'hem rebuda i gràcies a Déu doncs, puc dir com a regidor de Seguretat de Banyoles que comencem a estar una mica més tranquils i que la cosa doncs, va agafant forma i tornem a estar doncs, pràcticament situats on estàvem abans de que comencessin totes aquestes males actuacions d'aquesta gent. Els robatoris s'han produït a diverses zones de la ciutat, des del centre fins a la Vila Olímpica o al barri de Sant Pere.